Bon dia, vilatanes i vilatans i aquelles persones que ens seguiu. Ja sabeu que una de les línies de treball de l'equip de govern de l'Ajuntament és la millora de l'accessibilitat en diferents carrers de la via pública amb l'objectiu de suprimir barreres arquitectòniques i garantir la seguretat dels vianants. És per aquest motiu que aquesta setmana han començat les obres a 12 punts de diferents carrers de Guissona, tal com podeu veure en les imatges. Aquestes obres s'han adjudicat per licitació a l'empresa Ribalta i Fills per un valor de 89.000 euros i duraran 2 mesos. També aquesta setmana s'ha donat el tret de sortida a la campanya de benestar animal sobre la convivència responsable dels animals de companyia sota el lema «Són la teva responsabilitat». Per un costat s'han repartit a totes les cases de Guissona i Guardasivenes tríptics informatius de sensibilització i informació per a conscienciar les persones, els propietaris i propietàries, de les obligacions recollides a l'ordenança municipal que regula la convivència, el benestar i la protecció dels animals, identificant-los i esterilitzant-los. Fins a finals de setembre, els gossos i els gats es podran censar gratuïtament al nostre ajuntament. També s'han acordat preus especials als centres veterinaris de Guissona per xipar, vacunar i esterilitzar a totes les mascotes. Totes aquelles persones que sensin els seus animals a Guissona rebran com a regal ampolles d'aigua per netejar i eliminar l'olor i l'efecte corrosiu dels orins dels gossos a la via pública i que provoquen la degradació de les façanes i del mobiliari urbà, o també una portabosses per poder recollir els seus excrements. S'han instal·lat també a tot el municipi unes banderoles informatives en les zones identificatives com a problemàtiques amb els missatges tipus «Pensa en els altres», «Neteja el pipí» o «Recull la caca», per conscienciar a la ciutadania d'actuar cívicament i no deixar les defecacions dels animals de companyia a la via pública. També, sens dubte, s'efectuaran controls de vigilància i en el cas de conductes incíviques, tal com marca l'ordenança municipal, s'aplicaran sancions a totes aquelles persones que no ho respectin. Si es detecten actes incívics d'animals abandonats o maltractament o qualsevol tipus d'incidència, es pot comunicar a través del canal WhatsApp accedint al número de telèfon 644 08 50 52. Teniu tota la informació d'aquesta campanya al web de l'Ajuntament i també a les xarxes socials. Si estimes els animals, també pots estimar Guissona. Aquesta setmana han entrat en funcionament les noves dependències de la Guàrdia Municipal que estan ubicades a l'edifici de la caserna d'entitats i associacions a l'Avinguda de Cervera. Són dos espais. Un, l'oficina per atendre els veïns i veïnes i gestionar el servei de vigilància i seguretat ciutadana. I l'altre és un espai pels descansos i espai personal pels agents municipals. També s'ha habilitat una zona d'aparcament dels vehicles policials a la zona posterior de l'edifici. Per a qualsevol gestió amb la Guàrdia Urbana podeu trucar al telèfon 618 30 42 42 o bé a l'Ajuntament al 973 55 00 05. I si aquests no responen, ja que no es cobreixen les 24 hores del dia, cal trucar al 112. A Guissona, l'estiu és sinònim d'activitat. Fa unes setmanes es van iniciar moltes activitats d'estiu, però aquesta setmana hem tingut l'arribada de 3 grups de nois i noies que fan del nostre municipi una vila activa i també acollidora. Per un costat han arribat el grup de 18 estudiants i 9 formadors de la Universitat Autònoma de Barcelona que desenvoluparan durant 3 setmanes el 18è curs de formació d'estiu amb l'objectiu de conèixer i especialitzar-se en el món romà. També han arribat el grup de 5 infants saharauis d'entre 8 i 10 anys en el marc del programa Vacances en Pau, dut a terme pel Front Polisari en col·laboració amb el Sàhara de Catalunya i a través de l'associació Melfa. Aquests infants estan acollits en famílies de Guissona i fan l'estada de juliol i agost i el nostre Ajuntament col·labora amb el finançament dels viatges d'avió. I el tercer grup és un grup de 15 joves
vinguts d'arreu de l'estat espanyol, de les Balears, de la Rioja, València, l'Aragó, Euskadi, Navarra i Madrid i Castella i Lleó, i seran durant 15 dies en un camp de treball relacionat amb el món romà i participant amb les diferents associacions de Guissona i també de Guardasivenes. Aquest divendres hem inaugurat l'exposició Records del Casal de la Gent Gran, una exposició per celebrar els seus 40 anys que inclouen més de 300 fotografies que fan un recorregut per aquests 40 anys del Casal. Aquesta exposició es podrà visitar de dilluns a divendres de 6 a 8 de la tarda fins al 30 de setembre, al mateix Casal, a l'Espai La Fassina. Una immensa felicitació a la gent del Casal per aquests 40 anys i en el nostre vídeo de la setmana vinent us explicarem la història d'aquest casal. Ens acomiadem avui amb l'exitosa 6a trobada de puntaires que ha organitzat l'Associació de Dones Nèvia de Guissona al carrer Bisbal. I ja ho sabeu, a l'estiu, a Guissona, tota cuca viu. Salut i família!